Benvinguts i benvingudes a l'acte de reconeixement dels 125 anys de colònies de vacances a Catalunya. Muntar una tenda de campanya o dormir en lliteres, preparar la motxilla, cantar cançons amb la guitarra, fer jocs de nit, fer una excursió al bosc, la satisfacció d'arribar al cim d'una muntanya tots plegats, fa 125 anys un grup de monitores i monitors i infants van viure per primer cop aquestes sensacions a Catalunya. És significatiu que el món s'ha transformat radicalment en aquest temps, però gosaríem afirmar, i no ens equivocaríem gaire, que els nens i nenes que aquest estiu del 2018 han marxat de colònies amb el CAU o amb el centre d'esplai han tingut vivències molt semblants a les d'aquells menuts de finals del segle XIX. I és que l'essència de les colònies de vacances continua sent la mateixa malgrat el pas del temps. L'experiència viscuda com a infants, adolescents o fent de monitors ens ha ajudat a ser més persones, respectuosos amb l'altre, amb la natura, compromesos, responsables, gent de pau, reflexius, oberts al transcendent, al bon Déu. Ens ha fet créixer en grup. Alguns, gràcies a aquesta experiència, ocupem amb responsabilitat llocs determinants en la societat. El testimoni de la monitora o el monitor ens ha influït més que moltes reflexions fetes des d'altres àmbits. La proximitat generacional hi ajuda, alhora que afavoreix el diàleg i l'escolta activa. A colònies hem après a respectar el torn de paraula, ajudar a qui li pesa massa la motxilla, enraonar, en català, sobre qüestions que d'altra forma no s'haguessin plantejat. A colònies hem après a parlar en públic sense necessitat de cursos de management. Porteu 125 anys apoderant persones, apoderant nens i nenes, apoderant persones per millorar i per garantir la seva inclusió social en la nostra societat. Crec que és molt important que situem l'educació en el lleure en el mateix espai i amb el mateix valor que tenen l'educació formal o l'educació al llarg de tota la vida. Són espais on apoderem i on adquirim habilitats socials, coneixement de l'entorn, valors, especialment valors, i formes de compartir. I saber que aquests infants són educats amb valors per monis que tenen molts valors i que dediquen el seu temps lliure a crear cohesió social, a crear igualtat d'oportunitats i a crear una societat millor. Les colònies de vacances, les colònies d'estiu, les colònies per infants, tal com alguns emblemes es havien fet servir al llarg dels anys, eren experiències extraordinàries. L'estiu era diferent anant allà, perquè es vivia intensament 15 dies, 3 setmanes, antigament un mes, avui menys, normalment una setmana només, però es vivia molt intensament, perquè el que es feia era treballar a partir de les emocions. Han estat i són un màster d'habilitats per la vida. Són una manera de treballar allò que avui, des de l'àmbit acadèmic, s'anomenen competències transversals, perquè a través d'elles s'ensenya a fer feliços a les persones a la vegada que un també és feliç. Avui hi ha molts moviments vinculats a l'escola que el que reivindiquen és això, és sumar iniciatives. Penso que hem de ser capaços de fer poblacions, fer ciutats, fer pobles on el treball educatiu s'imbriqui molt més del que ho és. Evitar que no siguin una oferta estigmatitzada que vagi adreçada només a un determinat tipus de població. La riquesa de les colònies és aquesta, justament. Continuar sent un exponent de renovació i innovació pedagògica. Que siguin, que continuïn sent un atractiu pels infants, les famílies i les ciutats del segle XXI. Proposo que per un moment tothom recordi les seves colònies. Hem demanat a en Raúl Jiménez que ens doni un cop de mà dibuixant aquests records. Ser responsable d'una casa implica temps, molt d'amor, molta dedicació i un gran esperit de creativitat. Ja fa molts mesos que amb l'equip estem engrescats i engrescades preparant les colònies. Ho fem entusiasmats, sense comptar les hores, pensant en tot moment i a tot arreu en una nova activitat, en la disfressa necessària que hem de buscar, en com sorprendre amb aquella nova actuació. Però ho fem sobretot amb rigor i tenint present en com podem ajudar a fer créixer aquells infants que tenim la sort d'acompanyar.
Les colònies són uns dies màgics. Farem activitats, excursions, gran joc, gincames, vetllades, jocs de nit. Ja fa uns quants anys que vaig de colònies i el que més m'agrada és compartir aquests dies amb els amics i amigues que he fet a l'Esplai i poder estar amb els monitors i monitores. S'han acabat les colònies, ja torno a ser a casa. No puc treure'm les colònies del cap. M'adono de la gran sort que representa per mi ser monitor. Una opció personal, voluntària i que m'ha permès conèixer millor a mi mateix. Estic orgullós d'haver treballat en equip, d'haver organitzat aquesta gran activitat i de la feina ben feta que n'ha resultat. Segurament, de tot això que he viscut i he estat protagonista, és el que hom n'anomena valors. Que per molts anys puguem seguir emplenant motxilles i ajudant a fer créixer infants, adolescents i joves a través de les colònies de vacances. Segur, doncs, que molts catalans tenen el seu imaginari d'infantesa algun moment viscut en colònies o casals a l'estiu al llarg dels anys. De fet, és un actiu importantíssim de la nostra societat. És impossible parlar d'educació en el lleure a Catalunya sense fer referència a la Fundació Pere Tarrés. Per història, per trajectòria, per projecte, per volum de gent que mou, és un referent indiscutible de l'educació en el lleure d'aquest país. Pel vostre compromís per apropar infants i joves a la natura, facilitar el seu coneixement del medi i del territori i per afavorir treballar habilitats socials i emocionals en un context i amb unes metodologies basades en el joc i les activitats a l'aire lliure que trenquen amb les rutines habituals i que, per tant, ajuden a la formació integral de les persones, la convivència, la socialització, les relacions interpersonals, els valors, les emocions, ho torno a repetir. La vostra feina va molt més enllà de l'àmbit educatiu. Té una incidència directa i decisiva en la construcció també de la identitat nacional, a través dels valors cívics i comunitaris, mitjançant la formació d'una ciutadania activa, crítica, compromesa, posant en valor la cohesió social. En definitiva, ens ajudeu a construir el projecte de país que volem, un país divers, plural i àmpliament compartit amb un projecte de ciutadania inclusiu i en què tothom té cabuda. Tenim molts reptes per endavant i us animo a afrontar-lo i a tenir 125 anys més d'èxits. És l'hora dels adeus i ens hem de dir adeu-siau. Germans, estem-nos les mans, senyal d'amor, senyal de pau. I ens estrenyem ben fort mentre diem adéu-siau.